Avui estem a l'Encant de Salt i com cada dilluns venim a veure què tal el taller de recuperació i disseny de mobles. Acompanyeu-me! A la botiga de l'Encant de Salt podem comprar mobles de segona mà a preus superassequibles per després recuperar-los al taller. Cada dilluns s'ofereix un espai dedicat a la recuperació d'aquests mobles. Porta el teu moble o compra un aquí i t'ensenyaran a transformar-lo. Tarà! L'escollida! Ja hem arribat al taller. Som-hi! Mira, he trobat aquesta caixa, que m'encanta. I m'agradaria, no sé, aviam si tens alguna idea que pugui fer per aquí sobre. Doncs sí, mira, podries... Aquí tenim aquesta caixa que... Això surt, veus una mica de és perquè hem posat cera. Tenim aquestes plantilles en aquí, que són petitonetes, que per començar te podria ser fàcil, i vas fent així, veus? Veus totes aquestes imperfeccions, petites imperfeccions. Ho lijaríem i després ja ho treballarem en pintura. Jo em quedo aquí arreglant la meva caixeta i si voleu veure el resultat final, veniu a l'Encant de Salt.